Però em quedo amb allò, en allò que ens uneix i no allò que ens separa. I com per primera vegada almenys heu intentat debatre i argumentar, faig parèntesi. Jo no estic parlant de polítiques d'habitatge, que us centreu molt en política d'habitatge, perquè si creieu que l'ocupació és una política d'habitatge, ja comencem malament. Jo em refereixo a temes de seguretat com a un dret universal per a tots els ciutadans. La seguretat pública ha de ser un dret. I això és el que hem de discutir, què passa amb la seguretat. Per això, des del grup, i aquí sí que demanar-vos disculpes perquè aquesta moció prosperava i tirava endavant, però vist que hi ha hagut la voluntat almenys de la CUP, perquè se m'ha contestat com a CUP, de l'altre grup no he rebut ni un sí ni un no, la resta tots m'havien dit que el que es proposava endavant, creiem com a un acte de diàleg i de mà estesa, que és el que intentem defendre quan almenys hi ha una possibilitat de diàleg, doncs ens hi agafem i molt al nostre pesar, però posem a la balança lo positiu